a proposta del president i de la comissió de govern, acorda concedir per unanimitat la medalla del Consell Valencià de Cultura a la doctora Anna Lluc Hernández. Després d'aquestes paraules, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha entregat la medalla del Consell Valencià de Cultura a la doctora Anna Lluc, guardonada per la seva trajectòria clínica, científica i pedagògica vinculada a l'àrea d'oncologia. En el seu discurs d'agraïment, l'homenatjada ha defensat la necessitat d'invertir més recursos destinats a la investigació i a la formació. Ara més que mai és necessari que els recursos destinats a la investigació i a la formació acadèmica siguen els suficients per a no aturar els grans avanços obtinguts fins avui, perquè una societat que no potencie la investigació i la qualitat de la formació està condenada al seu retrocés social i econòmic. Amb aquest reconeixement es premia el treball de la doctora Anna Lluc dins del món de la medicina com a catedràtica de la Universitat de València i com a responsable del Departament d'Hematologia i Oncologia en l'Hospital Clínic Universitari. També destaca el seu treball com a investigadora en càncer de mama en la Fundació Incliva, un projecte molt important en la identificació i l'avaluació de marcadors tumorals que és determinant per a donar una millor resposta terapèutica a aquesta malaltia.